Per respondre té la paraula el conseller de Territori i Sostenibilitat, el senyor Damià Calvet, com vulgui. President, gràcies, diputat, senyor Ten. Gràcies per aquesta pregunta, que és de moltíssima actualitat, perquè efectivament, com ha dit vostè mateix, d'aquí una estona s'ha de celebrar l'assemblea del sector del taxi per acabar de determinar si aixequen o no aixequen, no tant una vaga com una aturada patronal. No és una vaga perquè és una ocupació de la via pública sense serveis mínims, però en tot cas sí, estem a l'espera que això succeeixi. Jo no em vull adreçar més a aquest col·lectiu directament, ni al col·lectiu de les VTCs, perquè ahir ja els vam poder explicar la proposta que fa el govern de la Generalitat, i en tot cas quedem a l'expectativa que l'assemblea de taxistes, l'assemblea sobirana, acabi decidint si aixeca o no aixeca aquesta ocupació a la via pública. Però en tot cas el govern de la Generalitat tirarà endavant la seva regulació, perquè em preguntava per què hem decidit actuar ara, i actuem ara per responsabilitat, perquè aquest és un govern que governa i que tira endavant allò que cal fer per regular tots els aspectes de la vida social, econòmica, tots els aspectes quotidians que afecten els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. No li vull relacionar la llarguíssima llista de lleis, decrets i real decrets que ha anat fent l'Estat, que ha anat desenvolupant l'Estat i que d'alguna manera ens ha condicionat qualsevol regulació que podem fer nosaltres com a govern, però sí, efectivament, ara tenim sobre la taula un Real Decreto que es va aprovar al setembre-octubre de l'any passat i que encara s'ha de tramitar com a projecte de llei. De fet, estem a l'espera que alguns grups polítics també presents en aquest hemicicle deixin de bloquejar en el Congrés dels Diputats la seva tramitació com a projecte de llei i es pugui tramitar i puguem introduir esmenes i a partir d'aquest Real Decreto regulem. Govern que governa i regula. No regula en contra d'uns ni en contra dels altres, regula a favor de la mobilitat, regula a favor dels ciutadans i regula en proporcionalitat. Hem introduït uns conceptes de temps mínim de precontractació, que és una novetat, però que queda perfectament emparada en la legislació vigent i també en comparativa de jurisdicció europea. Per tant, aquest decret que volem aprovar en breu, d'aquí pocs dies, anirà en favor d'un millor servei pels ciutadans. Creiem que aquest no és l'únic pas que hem de fer, hem d'anar més enllà i el que hem proposat tant al sector del taxi com a les VTCs, i de fet oferim a la ciutadania, és fer una llei integral. Gràcies.